sé per què. Vale. Tia, per l'amor de Déu! Què és això? I ara li vull anar-hi. Oh, pare, aquí te lo va! Ai, on has tirat de més? I ja està. Què t'ha portat? El porter t'has anat a mi o què? Ai, que no t'estens, filla! I la vaga de Sant Josep. Que coses tens. Pues una pobreta monjo com jo no té res. Vosaltres sí que viviu bé en els necessitats que hi ha pel món. Nosaltres? Nosaltres només tenim la mà que ensenya i encara te vendre el tic. Ai, quines que no es passa a vostè il·lusions, perquè portar-la de comer i donar-li comir que veu d'amor, jo ja crec que estem complits. Penjant-te la lámpara està. Ai, mare de Déu, penjant-me i això per què? Home, perquè m'havia cansat de veure-la per ahir, com jo això ho entenc. Però Cosme, si ja havia avisat l'electricista. I què, si t'ho puc fer jo? Deixa-ho estar, de vida, si ell ho sap fer, què ho sap fer? Que ell ho sap fer, i com ho sap fer, doncs ho fa. Sí, aparentment, jo diria que està molt bé. Oi que sí, eh? Seria la primera volta, saps? Però és una merda. Volem posar-li un peló, però no li veig cap? Vostè què diu, tia? No, però no se li veu cap. Si li lleves que està tonto. Com que tonto? Com un sarment. Ara, com que va bé. Sí que pareix que tenia un poc a la dreta, no? A la dreta? A la dreta no, Pepita. A l'esquerra aniràs? A l'esquerra no, tia. Tira a la dreta no, però. Pues mira, a mi me parecía que era per a la... O... Jo no dic res. I vostè, si no estava segura, devia d'haver callat. Chico, no m'havien demanat opinió. Alto ahí. Jo a vostè no li he demanat res, que demanar és per a seua, eh? Bé, no es parli més. La làmpara està gallona i així no es pot quedar. Així no que tu veuràs com te les afanyes, Cosme. Però lo que és la làmpara, la burreta con la ratlla té un pantaló. Ja m'estranyava a mi que tu. Ara la culpa serà la seva meua. Home, és que l'artista ha sigut tu.
santea, em fa de morro, i bé, pues no passa res, mantenem dos carantons, és un regalet i assumpte arreglat. Mira, mira que capa comerxina que l'he comprat esta volta. Això què? Són un colgant, el que val el meu perdó esta volta. Sí, és molt bonic, eh? Però esto te ha costat un muntó, eh? Ei, quan més gran és el pecat, més val la penitència. Sí, sí, però este no és el lloc. Segur que jo li faig un regal, ho he arrencat. Uf, pues arribant a este estrell ja només nos queda una solució, eh? Quina? Pues enganyar a la dona, l'única. Com dius? Pues que te trauré aquí un joc de colònia. Home, així la millor colònia que hi ha és la d'ella. A no ser que... Mira, que li la fundem a la tia, que li la fundem a la tia. Creus que... Home, el monyet és com la seva, eh? Sempre la renta. Mira, mira, aquí un tenim, mira. Com es diu? Làgrimes de Àngel. Home, que a part del ric, los ángeles también lloran. Ahí está. Làgrimes de Àngel. No te creus? Esto no pot haver pecat, en este engany no pot haver pecat. Això és un engany verí, perquè el que fa el que jo faig té ser any de perdó. Che, fa oloreta a Romer. Aires del cap, mira la mongeta. Vinga, va, escola el telèfon que tens que posar un nom. Ei, va, que faig l'oloreta. Una oloreta que fa per fresca. És que dote la camisa un poquet també. La camisa també? No, no, on te poso jo ahí en el coll. Y en
Estamos apenarrados.
del pa. Sí, sí, perquè en confiança tot es podia. Sí, sí. Confiança. La veritat és que m'estranyava, perquè t'ho dic en confiança, eh? Tu no ets home, però ella. Ah, no? Per què? Perquè tu sé bo, t'ho dic en confiança, eh, cari? Ara et toca a mi preguntar. I ja saps, en confiança. Per què és tan desastre? Per què te'n cago de ser voler arreglar les coses i acabes per trencar-ho tot? Perquè escolta, lo de la lámpara... Home, lo de la lámpara... Te contesta en confiança.